Bueno, doncs estem avui aquí amb la Tour de Carol, que trauran nou disc en res. Ja fa 2 anys de l'últim disc que vau treure. Què tal? Com han anat els concerts que heu fet? Hi ha algun que us hagi agradat més? O que no? Quin teniu sí. més bons records? Realment, sempre que pugem a un escenari ens ho passem molt bé i no ens queda mal record de cap concert. Bueno, potser per problemes tècnics en algun i tal, però la veritat que sempre que anem a un concert ho donem tot, organitzem una festa i ens quedem amb bon gust de boca. Sí, s'ha notat alguns que hem anat, ho hem vist que han sigut brutals, una festa total. I com ho heu portat durant tant de temps? Heu anat composant la nova música, ja ho hem vist, no? Pues llarg, perquè al final ningú sap la feina que suposa doncs, fer un disc, però la veritat que sempre ho fem des de l'amor a la música i ens surt sol. I ha estat complicat, perquè al final som un grup emergent, ens ho fem tot nosaltres i és complicat, però la veritat que el procés ha estat molt maco perquè per primera vegada hem produït el disc nosaltres mateixos i no depeníem de ningú més. I la veritat que molt, molt guai l'experiència i tenim moltíssimes ganes d'estrenar-lo ja, que la gent el pugui escoltar, perquè pensem que és molt la Tour de Carol, no? El disc. Nosaltres que l'hem escoltat ho podem confirmar, segur que agradarà molt. I tornant als concerts, creieu que els que vindran ara superaran els que ja hem viscut? Home, jo crec que sí, perquè a més estem preparant una posada en escena nova, amb molts més trastos sobre l'escenari, molta més indumentària per fer-ho tot encara més èpic. I sí, la veritat és que de moment tenim ja algun concert a l'horitzó, que la veritat és que tenim bastantes ganes perquè són festivals nous, coses així, i tenim bastantes ganes de fer-ho i de posar en pràctica, de treure doncs, tot el que estem preparant, perquè també tenim molta feina a les esquenes que tenim aquí muntant, amb llums, no sé què, bueno, bon ciri. Que guai, que guai. Ens podeu avançar algun d'aquests concerts? Jo crec que encara no, Jo crec que no. No, però tocarem, això sí que es pot dir, no? Amb algú que és bastant top, que tots ens ha molat molt, segur. I que tornen després d'un temps de paró. Tio, estàs molt spoiler, Ja investigarem, doncs. Sí. Bueno, anant al procés creatiu del disc, com ha estat aquest procés? Com han sorgit les cançons? Passo el micro a la persona que potser ha acabat més cansada del procés final, perquè és el Ferri que s'ha encarregat tota la part de producció final, diguéssim. Bàsicament, el Guille, totes les anades d'olla que se li ocorrien, les gravava, ens les passava i, bueno, anar polint idees, donant voltes a les coses, fins que donàvem amb algo amb el que tots ens sentíem còmodes i identificats, no?, amb el que quedava. Totes les lletres han sigut teves, Guille? Sí, bueno, les idees inicials sempre les escric jo. Sí que és veritat que després, és el que anava a explicar, que ens ho hem fet tot nosaltres i té els seus pros i els seus contres. No teníem una persona externa que pogués decidir per nosaltres, aleshores era tot una assemblea a veure com gestionàvem tota la gravació del disc, quines cançons ens quedaven, quines no, quines idees ens agradaven, però sí, al final és feina d'estar tots a l'estudi i d'acabar de modificar tot i, com diu el Ferri, doncs d'acabar sentint-nos còmodes tots amb les cançons i encara que les idees inicials vinguin de part meva, doncs que després es puguin representar a tots nosaltres. També són cançons i lletres que jo crec que intentem que es pugui identificar tothom i que siguin temes que ens pugui passar a nosaltres, però també a tota la gent que ens escolta. I jo crec que l'objectiu s'ha aconseguit perquè al final són temes que poden tocar tothom i que arriben al final a la gent que els escolti. Molt bé, molt bé. Bueno, hem vist també que gairebé totes les cançons tractant d'amor parlen d'algú. Aquest algú és algú que realment existeix o en cada història és alguna persona diferent? Jo realment sempre ho dic, al final les cançons sí que és veritat que a l'hora d'escriure li poses una mica més de poesia, però totes les cançons són reals. O sigui, el que escric són històries reals. Històries reals i coses que m'han passat a mi i coses que he sentit jo. Aleshores sí que li pots posar una mica més de poesia perquè al final estàs fent música, però tot és autobiogràfic. Així que sí, evidentment existeixen aquestes persones o aquesta persona i jo crec que al final també ho deia a l'anterior disc, no? Que no entenc jo la vida sense l'amor i és el que em surt a l'hora d'escriure, perquè crec que tots ens movem per tot el que fem, doncs ja sigui amb la música, ja sigui amb els amics, ja sigui amb la parella. Jo crec que al final l'amor sempre és prioritari en la nostra vida i així ho demostren les cançons. Totalment. De moment ja han sortit algunes cançons. Com ha estat la rebuda? Com ho veieu? Vinga, Albertí. Ara em toca a mi, Doncs les que han sortit jo crec que és superbé, la veritat. Jo crec que la gent se les ha pres de la millor forma possible
I, bueno, a veure els concerts si se l'esperen encara millor. Segur que sí. I quina cançó de totes les del disc creieu que és la que més empatitzarà la gent, la que més connectaran? Pregunta loca, eh? Jo et podria dir TQM. A mi, però perquè en directe ja l'hem estrenat i m'agrada molt l'energia que desprèn, Rock and Rolla. Té un estribillo bastant totxo. Tu què? Jo tinc bastanta confiança en Cupido. Opa. Jo també anava a dir el mateix, Jo crec que al final Cupido també és de totes les cançons que hem estrenat la que ha arribat més a la gent i la que hem rebut més feedback. A més, jo crec que ens ha obert les portes a molta gent gràcies també a la col·laboració de Leo Esteve i, de fet, és la cançó que obre el disc, així que jo crec que per alguna cosa és. Molt bé. I amb quina cançó de totes aquestes us quedaríeu? Quina és la que més us representa a vosaltres? Buah, això també és complicat, De totes les del disc. De totes les del disc. Jo et diria també Cupido, perquè li tinc un amor especial. Però sí que és veritat que no sé si és pel fet que va ser l'última o perquè li hem dedicat moltes hores de producció al Ferri, que Segon 30, que és la col·laboració amb el Gini, també és una cançó que potser no és tant per tots els públics, perquè és una mica més anada d'olla, però jo crec que és una cançó que està molt ben feta i que jo crec que a la gent li agradarà, aquest mix de la Tour de Carol amb Gini, amb aquest toc també de reggaeton. Dic jo també la meva o què? Sí, digueu. A mi és que Ragazza em va robar el cor des del segon zero, tio. És una cançó que sempre, o sigui, la vaig escoltar el primer cop i vaig dir, buah, tio, això té alguna cosa, no sé, té alguna cosa que a mi sempre que me l'escolto, no sé, és rapideta, té rotllo, la lletra és molt divertida, cachondilla, així, no sé, a mi em fa molta gràcia. Aprofitant que deies això, és divertit perquè, clar, jo al final els envio les propostes de cançons i m'agrada molt veure quina és la reacció inicial. I sí que recordo que quan vaig passar Ragazza, no sé exactament el que em va dir, però ja sabia que seria la seva preferida del disc, saps? Loco, sí. I vaig dir, mira, he acertat. Hi ha cançons per tots els del grup, però Ragazza va dir, vale, he acertat amb el Pau. Sí. Jo, o sigui, si és el que ens representa i tal, jo crec que és rock and roll, però per la lletra, al final, és que portem fent això tota la vida i és que la podíem haver escrit amb 15 anys. Realment, perquè és que hòstia rere hòstia. Jo per ser una mica contracultura i més edgy i tal, jo diré Berlín, que em mola molt el rotllo marronero, més oscurilla del disc, m'agrada.